El Rec amb les Arcaldes prepara aquesta setmana el retorn a la Hockey Lliga després de 10 dies sense competició oficial. La Supercopa Espanyola disputada aquest cap de setmana a l'Olímpic de Vic ha donat una finestra de fins a 14 dies als calderins per preparar el proper partit de Lliga amb el Lleida Llista Blava. Una Supercopa que s'emportaria el Futbol Club Barcelona l'ASA de Xavi Barroso i Sergi Fernández en derrotar a la final el Liceo Gallec per 6-5. Amb la Lliga aturada s'obria també l'oportunitat de disputar el partit ajornat amb l'Igualada corresponent a la primera jornada de Lliga. Un partit que havia de tenir lloc avui al vespre, però que al final s'ha acabat ajornant fins al dimarts 24 de novembre. D'avui i fins aquest dia, els Eduard Candami s'hauran de veure les cares amb tres equips. Rebran a casa el Lleida Llista Blava aquest dissabte a partir de les 8 del vespre. Visitaran la pista de l'Enri Lepas al Coi i també la del Xum. A excepció dels lleidatans, el Coi i Xum són a dia d'avui rivals directes del Rec amb les Arcaldes en aquesta zona baixa de la taula. De fet, els alacantins són els coers, encara sense conèixer la victòria en Lliga. Si les coses surten bé i els calderins sumen per victòries les seves visites a Maçanet de la Selva i al Coi, podrien viure un duel directe amb l'Igualada a la zona mitja de la taula. El calendari de l'Igualada és a priori més complicat que el dels calderins, amb la visita a la pista del Noia i els partits a casa amb Xum i Barça. De moment, però, això és només esport ficció. El Rec amb les Arcaldes tindrà un os dur d'arrossegar aquest mateix dissabte. Un Lleida Llista Blava que ocupa la setena posició de la taula, amb només una derrota i un empat.